Bienvenidos a 500 noches para una crisis. Joaquín Sabina, 500 noches para una crisis. Y eso que yo, para no agobiar con flores a María. Un doble CD-DVD amb l'espectacle de la gira i els seus èxits després de tancar el 2014 amb quatre nits memorables a Madrid i Barcelona. I amb el doble CD i DVD 500 noches para una crisis de Joaquín Sabina i el Club 3C, aconsegueix l'última en tecnologia Sony. Consulta el web 3c.cat.